il·lustració és un llenguatge que cada cop més s'utilitza per comunicar visualment, en campanyes íntegres, 360 o bé petites campanyes. En països com França s'utilitza molt la il·lustració i aquí cada cop més i és important perquè és una altra manera d'entendre aquesta comunicació, dotant-la d'una notorietat que no tindria d'una altra manera, com resolent resolucions audiovisuals o altres més de missatge. La il·lustració li dona un altre codi gràfic i sempre té una altra notorietat. Em van premiar amb el Premi Juncà de Publicitat amb el projecte del curiós incident del gos a mitjanit. Es tracta d'un projecte que vaig fer per Degoll de Gom, qui assumia la producció de l'obra de teatre dirigida per Julio Manrique, i vaig fer tota la gràfica a nivell il·lustrat del que seria l'obra de teatre, partint d'un pòster layout que donava la sortida a l'obra i fent totes les adaptacions, una campanya íntegra de publicitat il·lustrada.